Bon dia! Avui parlarem de la mandíbula. Tot aquell conjunt d'ossos que veieu al voltant de la boca tenen una interacció molt important aquí. Aquesta és l'articulació temporomandibular. Contacte amb el temporal, aquest os d'aquí, i contacte amb tota aquesta base superior del palatí, del famós paladar. M'interessa parlar sobre això perquè avui en dia és una articulació que la tenim molt poc treballada i que realment està exposada a la fonació, a la respiració, a la deglució, està constantment treballant. Conseqüències d'això? Doncs que moltes vegades inclús apretem molt les mandíbules per dissipar l'estrès, no som conscients o inclús ho fem per la nit. Quan una persona pateix bruxisme, que és cada dia més habitual, veiem que comença a produir dolor a nivell muscular per la cara. En algunes ocasions inclús té un tipus de mal de cap en aquesta zona d'aquí, o mal de cap general. Pot ser una complicació també a nivell cervical, perquè, com podem veure aquí, tota aquesta zona contacta amb la base de l'occipital, que és la base del crani. Per molts motius articulars, avui us volem presentar les possibilitats terapèutiques que hi tenim. Per això ens agradaria una miqueta que la gent intenti entendre quina relació hi ha entre la musculatura i els dolors del cap, de les cervicals, del coll mateix, inclús amb símptomes com poden ser els dolors a les oïdes, vertígens. Hi ha una interacció molt àmplia. Per això recomanem que quan una persona noti les mandíbules carregades, ja no un dia, no, diversos dies s'aixequi amb la sensació de rigidesa o inclús els altres símptomes que hem comentat, es posi en mans d'un fisioterapeuta que li avaluï la funció de l'ATM, perquè pot ser molt beneficiós i pot estar arrossegant símptomes que no pensi que tinguin relació amb això. Us animem que ens vingueu a veure i ho posem en pràctica.